A mi m'agrada que la cuina sigui present a la televisió, sempre, perquè ho trobo molt interessant. Dic que és una cosa molt catalana, pensa que el primer manuscrit, el primer receptari, que era un manuscrit d'Europa, es va fer aquí a Catalunya, i és el llibre de Saint-Subi, i després, a posteriori, va venir el llibre del Coc, és a dir, que això ens ha interessat sempre i ha de ser-hi sempre a la televisió. Hi ha formats que m'agradaran més o menys a nivell personal, però per mi és fabulós que hi siguin i que hi hagi molta difusió de la gastronomia, dels cuiners, dels restaurants, etc. Crec que ens queda aprendre a tots en general, a menjar menys, a pair bé i a menjar més bo. És a dir, durant molt de temps em sembla que s'ha sobremenjat, no tothom per desgràcia, però s'ha sobremenjat i hem estat consumint productes que potser no tenien nom i cognom al seu productor, o l'agricultor, o el ramader, i el que és més interessant és potser aquesta vessant, i és apreciar el que mengem, no per quantitat sinó per qualitat, i això és el que ens falta aprendre una mica a tots. Primer que me'n vaig a cuinar amb el meu amic, no? Estic cuinant amb l'Artur i això doncs és agradable. Després que no perdo la realitat de la cuina és com tot, si t'atures passen coses que tu no hi eres i després no tens res més a explicar ni a aportar ni a experimentar, ni a equivocar-te i veure per què t'has equivocat i tornar a començar. I després, doncs, és una mica un refugi. Estic tallant coses i no cal que expliqui com ho tallo, tot i que l'Artur d'això em fa moltes brometes mentre estem preparant coses i em diu, per què no m'ho expliques, per què no em fas així, no? Però sí que és veritat que és aquell refugi que simplement estem la cuina i jo, és un moment d'intimitat. A la cuina no, perquè jo em considero més un artesà que no pas un artista. És a dir, crec que hi ha molt pocs artistes que hagin estat a la cuina. Llavors, el que sí que queda és que continuo fent dibuixets quan estic reunit i de tant en tant pinto. De fet, en el Cuines hi ha un quadre que és meu, que són tot unes cassoles muntades una sobre l'altra, i si puc pintar això, cassoles i menjar, doncs estic molt content. Ara faig gastropintura. Però no crec. Segurament hi ha algun aprenentatge que s'ha quedat, que és allà i que no saps per què ni quan el fa servir.